Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi, del programa de debat de Telesafor. Vull centrar una qüestió en l'àmbit turístic, però relacionat en aquest binomi, en aquesta conjunció perfecta que fa amb l'esport en unes bones dades que està tenint a la a platja de Gandia, a Gandia en general, i binomi entre esport i turisme. Abordem, com sempre, la qüestió en representants de la Corporació Gandiana, iniciant la presentació, com sempre, en el senyor Manuel Millet, que ens acompanya una vegada més, en aquest cas com a portaveu de, de Vox, l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, moltes gràcies. També comptem amb la presència, en aquest cas, de David Ronda, com a representant del Partit Popular, l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més, David. A vosaltres contentament també amb la presència, en este cas, del representant del Partit Socialista, eh, Jesús Naveiro, en este cas també com a regidor d'esports, de, de esports, uh -huh. regidor del, de, de l'àrea. Gràcies per acompanyar-nos. Crec que és la primera vegada que estàs així, no, Jesús? Sí, és la primera vegada com a regidor, sí. Exactament, sí, com, com, a, com a regidor. Gràcies. I també, per últim, per a finalitzar, ens acompanya, en este cas, Esther Sapena, eh, com a representant de Més Gandia. Molt sí. bon dia. Bé, fetes les presentacions, ens n'anem un minutet a la publicitat, tornem de seguida ja per abordar esta, esta qüestió. Ja estem de tornada. Parlàvem a l'inici de, de, del programa. I se vinomi eh, perfecte entre esport i turisme que està eh, demostrant uns bons resultats, inclús a nivell econòmic, que al final és el que interessa a la ciutat de Gandia. Anem a abordar aquesta qüestió. En, en primer lloc, en el representant de, de Vox, Manuel Millet, eh, li pareix correcta la línia que està eh, apuntant l'Ajuntament de Gandia en aquest sentit eh, i, sobretot, degut a aquests bons resultats? I, en tot cas, si no li pareix bé, què abordaria Vox per a intentar diferenciar-se i treure inclús els millors millor resultats? Bueno, eh, a mí me gustaría hacer un pequeño inciso porque estamos, cuando estamos hablando de la conjunción de deporte y turismo, evidentemente estamos hablando de desestacionalización. Estamos hablando de, de conseguir unos buenos resultados a efectos de atraer visitantes a la, a la playa de Gandía. Y eh, a mí me gustaría, antes que nada, hablar del tema de que por qué necesitamos desestacionalizar, porque evidentemente siempre hemos tenido un turismo que duraba dos meses eh, al año y ahora necesitamos alargar esa temporada el resto del año y eso es debido a que eh, como hemos comentado algunas veces eh, nuestro tejido productivo eh, se ha ido destruyendo en sus distintas eh, digamos eh, facetas tenemos al pequeño comercio que está, está compitiendo en unas circunstancias totalmente desleales con grandes cadenas. Tenemos a nuestra industria que eh, sufrió el proceso de reconversión industrial en los años 80 y no se ha recuperado desde entonces. Eh, tenemos el tema de la agricultura que está sufriendo la competencia desleal con países terceros. Y tenemos el tema de la pesca, en lo cual es escandaloso porque Bruselas prácticamente nos impide o nos prohíbe el tema de, de faenar. ¿no? Entonces, eh, digamos que nos llevan a la situación que tenemos ahora: es decir, solo tenemos el turismo mismo. Y una temporada que duraba dos meses la tenemos que alargar doce meses. Claro, eso es complicado. Es decir, eh, yo creo que ni siquiera el señor Naveiro con toda su amplia experiencia eh, profesional como deportista, yo creo que puedo conseguir un milagro así, ¿no? Es decir, es, es, es difícil. Eh, a mí me gustaría reflexionar sobre en qué tipo de tesitura nos hemos eh, nos, nos hemos impuesto, ¿no? En la que eh, bueno, pues la gente no puede cultivar sus campos, no puede pescar, no puede tener su pequeño negocio. La gente finalmente no puede tener eh, suficientes medios como para eh, subvertir a sus propias necesidades y si nos vamos al sector juvenil, es decir, de menos de 30 años, leí esta mañana una noticia que la riqueza bruta de los jóvenes españoles eh, ha disminuido un 400%, nada menos un 400% en los últimos 10 años, lo cual provoca que no se puedan ir de casa, eh, no puedan tener su propia familia, no puedan comprar ninguna vivienda y así tenemos, por ejemplo, Gandía, es decir, no hay ni una sola torre de construcción porque evidentemente las personas que deberían de comprar esos pisos no tienen dinero para poder hacerlo. Y entrando ya en el tema, como digo, eh, creo que el señor Raveiro tiene una amplia experiencia en el tema deportivo. Evidentemente yo eso no lo voy a discutir y creo que, eh, bueno, pues se hace lo que se puede, pero creo que esto sería una cuestión de profesionalizar el tema todavía más, en la segunda intervención un poco insistiré más en el asunto. Pero creo que esto sería una cuestión no solo de un, una concejalía, no solo de una cuestión, pues bueno, pues eh, hacemos lo que podemos. un equipo profesional dedicado exclusivamente a ese tema de la desestacionalización. Com a introducció, eh, Esther, el senyor Millet ja ha apuntat algunes, algunes qüestions. Eh, què li pareix? La, que és la pregunta, d'alguna manera. És la línia correcta, treballar en aquest binomi eh, esport-turisme, i també, evidentment, també es pot arribar a tres binomis, com per exemple eh, la gastronomia, que això suposa que ho abordarem al llarg del de programa. Però en aquest cas, eh, el binomi turisme-esport, que pareix que està tenint ja bons resultats, després el senyor Naveiro indicarà, entenc que algun d'aquestes eh, percentatges, eh, aportacions que està tenint aquesta qüestió. Què li pareix la, la nina que està treballant? -se? A veure, jo crec que tots coincidim en que és necessari aquesta desestacionalització. Eh, no pense que siga una fita inalcançable, Pense que s'està treballant molt bé en aquesta línia, tant des d'esports com des d'una oferta turística, cultural, patrimonial, és a dir, al final no se treballa sols d'una regidoria, el turisme és una cosa transversal, que des de tots els departaments tenim clar que és una prioritat per a la ciutat i pense que en aquesta línia és la que estem treballant. A quatre dies de la cursa de la dona, amb més de 5.000 dones, any rere any, participant, pense que dir que des de Gandia no se fan coses eh, per a potenciar este binomi, doncs no, no, no té sentit, perquè no és cert eh, aquest any s'han fet apostes fortes com per altres esports que de moment no havíem empoderat, com pot ser l'escalada amb l'adquisició de la penya roja, eh, uf, carreres populars, n'hi han moltíssimes, l'automobilisme també s'està apostant per ell, triatló, esports nàutics, ciclisme, crec que el ventall que ofereix la ciutat ja és molt ampli. És cert que podríem eh, continuar treballant i en aquesta línia estem i millorar, sobretot pel que fa pense que a les nostres instal·lacions s'està fent un esforç molt gran en un govern que està, eh, al final, com tots sabem, intervingut, eh, s'està pressupostant ja una inversió aquest any de 700.000 700, de 700 euros per a inversió en aquests temes. A més, també s'ha pressupostat tota la millora de la xespa del, del Guillermo Pense que a poc a poc el millorar les instal·lacions que tenim també ajudarà a aquesta desestacionalització i a empoderar el que és l'esport, però tenim que veure les dades de Semana Santa, són espectaculars, més de 25.000 pernoctacions, 3 milions d'euros que han repercutit en la ciutat sols pels esdeveniments esportius que s'han celebrat, pense que són dades per estar contents, saber que se poden millorar i que estem en la línia de fer-ho, però eh, jo és que esta visió tan negativa que sempre ens presenta eh, el nostre company de Vox eh, de tot el que envolta la nostra ciutat, crec que tampoc eh, ens beneficia perquè a més no és la percepció que té la ciutadania al carrer. Se fan coses esportives tot l'any eh, d'un calat molt fort en la ciutat, amb una repercussió econòmica, social, cultural, perquè la gent que ve ve acompanyada dels familiars, i aquests familiars no se'ls van a l'event esportiu, sinó que, a més, visiten les nostres... Eh, clar, i, i tenim un patrimoni ara mateix, cultural, i, eh, i un, una sèrie d'actes durant tot l'any, que treballin justament eh la intenció de que hi esca turisme no sols en estiu, que crec que la línia que s'està treballant és molt bona, que podria millorar, clar, en elles estem satisfacció David per part eh del govern, no sé si compartís esta esta qüestió i sobretot com millorar el, el que està presentant el govern. A ve, nosaltres, pues, des del Partit Popular, sí que és veritat que eh nos que las no y que les polítiques turístiques, no, i esportives que ja a cabo En la legislatura del 2015, 2011 al 2015 eh, han sido un modelo de copia y pega para, para el gobierno municipal. ¿no? Eh, pero también hay que ser consecuentes de que están dejando morir y están eh, lo que es creando ese problema en la playa de Gandía y eh, olvidando y dejando pasar esas políticas que les hemos dejado como modelo. ¿no? Eran políticas, pues lo que eran acertadas, revitalizaron. Lo que era a la playa de Gandía, nuestra ciudad en sí, ¿no? eh, unas políticas de economía, de movimiento social, de vecinos, turístico, ¿no? Y claro, frente a las actuales que están ahora mismo eh, realizando, pues desde el gobierno, claro, lo que están haciendo es no crear un sarao. ¿no? no vaya a ser que nos tiren piedras y nos vayamos al carajo. ¿no? Eso es lo que también nosotros queremos eh, reivindicar y denunciar desde aquí. Claro que el binomio turismo-deporte, eh, si se gestiona de una manera efectiva, eh, activa, eh, todo eso genera una serie de beneficios a la ciudad, tanto cultural, económico eh, y social. ¿no? Entonces, eh, estamos siendo ese destino por excelencia que es el que buscamos eh, todos los grupos políticos ¿no? municipales del, del ayuntamiento. Claro. Nosotros, como oposición responsable que estamos siendo, al señor Jesús Naveiro, el concejal de deportes, pues claro que le tam también le sacamos las deficiencias que tiene la ciudad en las instalaciones deportivas. Y eso lo que está conllevando es dar también esa mala imagen, no solo a, al ciudadano gandiense, es que también el turista, eh, incluso el deportista eh, de fuera de la comarca o de, de la provincia de Valencia, se lleva una imagen deplorable de las instalaciones deportivas que tenemos en la ciudad. Estamos pues hablando desde el Guillermo Laue, los Ros de Corella, el Centro Deportivo del Grau. Tantos usuarios que han tenido que irse a su casa porque han visto las puertas cerradas para poder practicar el, el deporte, ¿no? Y bueno, podría seguir también el pabellón el, eh, y todo lo que es el entorno y esa accesibilidad del pabellón, ¿no? Entonces, eh, ¿queremos que esta fórmula conjunta funcione? Nosotros sí, desde el minuto cero y lo estuvimos haciendo, pero también es verdad que las instalaciones deportivas necesitan lo que es actualizarse, modernizarse, mantenerse y que sean óptimas. ¿no? Ahora mismo es, como bien he dicho, una mala imagen y sobre todo muy deficiente. Pero bueno, yo creo que tampoco nos vamos a centrar en los problemas de deporte. También está el, el turismo, ¿no? que también venimos a, a discutir en este debate. Entonces, eh, lo que sí que quiero que quede claro es que la playa de no solamente va a vivir del binomio turismo-deporte, es que eso no solamente va a llenar... Hoteles. Aquí yo creo que lo que venimos a discutir y a plantear es cómo la playa de Gandía en invierno eh, funcione, se dinamice, esté activa y llene hoteles. Y no solo hoteles, eh, restaurantes, heladerías, eh, locales comerciales, ¿no? todos esos negocios que está. Que también, oye, eh, claro que nosotros eh, encantados de que a Gandía venga unas inversiones, hay un impacto económico por valor de 3 millones de euros, no. Pero también el gobierno de la ciudad tiene claro que desde noviembre a febrero hay un 85% de hoteles cerrados en la playa. Eso lo saben. Eso también estaría bien poner eh, una solución al frente de todo esto, ¿no? Que también solamente contemos alrededor de 10 restaurantes abiertos en invierno. ¿Solamente 10? Claro, los restaurantes al final no les dan los números. Claro que van a alta temporada a trabajar, en plena temporada estival, ¿no? Al igual que. Quiero que quede claro que yo creo que este ayuntamiento, este gobierno, no tiene eh, ningún tipo de política dinamizadora de la playa para atraer turistas en invierno. Eso también lo saben ustedes. Entonces, claro, han tenido alrededor. de 40 años para crear esas políticas dinamizadoras eh, en la playa de Gandia, que atraigan turistas, eh, que atraigan eh, actividades durante todo el año y no está siendo así. Entonces nosotros, y entiendo que ahora entraremos más en materia, no eh, sí que tengo claro que dejen y a otro perro ese hueso. Moltes cuestiones, Jesús, he para per abordar, pero en definitiva i sí, estan apuntant tots i tots estan, estan d'acord. estem parlant d'unes xifres importants, destacades en aquest binomi entre esport i, i, turisme. Jesús. Sí, bueno, el eh, primer que volia dir, em sorprèn que el senyor David vulgui posar-se la medalla eh, i eh, torni a l'any 2011 per a dir que estem copiant o fent un copia i pega, crec que ha dit, de les activitats esportives. Jo no sé si el binomi turisme-gandia, ja, turisme-esports, perdó, ells ja la portaven durant, en aquesta època. Jo vinc així a parlar de dades objectives i, a més, a més a més, a no negar les evidències. Ja hem dit, per activa i per passiva, que el nostre tendó d'Aquiles són les instal·lacions esportives, que Gandia ha crescut molt a nivell d'esports, eh, i ara parlarem, si voleu, de dades objectives, eh, i que és veritat que tenim una necessitat, eh, que algunes són urgents i que ja estem abordant, ja està licitat la gespa del, del Guillermo Lague per a concurs públic, per a que puguem presentar Eh, presentar-se les, les empreses que ho consideren així, que el senyor David tampoc confiava. Està licitat el pavelló de, de bàsquet, el eh, bueno, pavelló municipal, normalment es fa bàsquet, el pavelló de poliesportiu municipal per un 850.000 euros, i així eh, arribem, perquè el pavelló d'alterofilia, que també necessitava una urgència, està en obres ja, que no s'han acostat per allí a ja voreu. Eh, ha començat esta setmana el canvi de les llums leds del Guillermo Lague, etc. I anem eh, al voltant de dos milions i mig d'euros d'inversió, perquè n'hi ha coses com les llums, les calderes, l'empresa de manteniment de 400.000 euros que està funcionant ja, que sembla que són coses que no es veuen, com per exemple la gespa artificial, que és més visual, però que produeixen una despesa important eh, pel que fa a les instal·lacions esportives de Gandia i estan fent-se, estan eh, gastant-se diners. No neguem aquesta evidència, ¿vale? però el que no poden fer també és eh, obviar o llevar importància eh, allà eh, en els aspectes eh, on són pioners en aquests moments. I dic pioners i destaquem perquè jo sabeu que porte ara farem nou mesos al govern, però m'he ha donat de la quantitat de demanda que té en dia, aprofitant este turisme esportiu i demanda no només, conforme comentava el senyor Manuel Millet i, i el senyor David, no només per el tema de la desestanització, de -e disculpeu, eh, sinó, eh, per a tot l'any. Eh? Tenim events esportius durant tot l'any. Per exemple, he recopilat eh, els events que poden... Jo crec que n'hi ha tants events esportius com el cada setmana. Eh? Que cada setmana són de... molts. Vale. Des de gener que tinc així, en gener, Eh, comencem el 6 de gener la travessia al port, el quilòmetre vertical, per cert, conforme comentava la meva companya Esther, eh, aprofitant i obtenint, ob... eh, traguent un màxim rendiment de, conforme comentàvem en Fitur, de les nostres instal·lacions a l'aire lliure. La platja, el port o la penya roja, que comentava Esther, són eh, eh, oportunitats per a Gandia que estem eh, traient un màxim rendiment. Jo no sé si això, en el 2011 eh, el senyor David en el seu partit ja ho feia. Eh, tenim atletisme provincial sub-16, sub-12, sub-14, la volta a ciclista a la Safòria ja en febrer, la trobada autonòmica escolar de rugby, eh, la lliga Scooter Freestyle, que estem també traguent un màxim rendiment a l'Skate Park, tenim una barbaritat de demanda d'activitats. Per cert, no 900.000 euros d'inversió, un skate park que és referent en Espanya, que ha vingut el president del Consell Superior d'Esports a també a, a inaugurar-lo. Eh, I tenim, ja dic, demanda no només a nivell de, de competicions autonòmiques o provincials, sinó també nacionals, i ho diuen els propis skaters. Tenim campionat d'apnea, és la primera vegada, jo no sé si el 2011 eh, Gandia en el, en el PP al govern tenia un campionat d'apnea eh, indur eh, de busets en la piscina coberta. Per cert, la federació està encantada, ho volen tornar a repetir. Això va ser el 3 de març ja. Tenim campionat de gimnàstica rítmica, tenim trofeu Xoto, campionat de salvament, tot això s'ha fet ja, eh? des de gener, ara estic en març, campionat de salvament i socorrisme, campionat d'Espanya Liberty d'atletisme adaptat, que també va, va menjar al voltant de mil persones a Gandia, estem parlant de març, abans de falles, circuit de vòlei i platja, també al voltant de 300 esportistes més, això no només són bueno, es en esportistes. En definitiva, això és de un llarg estat, 54 més o menys. Eh? Volia... Cap de setmana són moltíssimes activitats les que està assenyalant. Eh, de moment, ara parlarem de Setmana Santa i de la reinversió que, de la inversió que ha tingut això, de l'impacte econòmic que ha tingut per a, a Gandia, Estem parlant, conforme comentava la meva companya Esther, de eh, pues al voltant de 25.000 persones que gràcies a l'efecte turisme, al binomi turisme-esports, en els hotels a reventar, al 85-90%, eh, que ha tingut Gandia i l'impacte econòmic que suposa això, que segons les dades de, de turisme, que es, que es passa a la companya Balbina, la regidora Balbina Sendra, estem parlant de més de 3 milions d'euros d'inversió. Però és que no parem, vale? perquè hem acabat ara Semana Santa amb el torneig de Basket Cup, eh, Mediterrània Handball Cup, el campionat autonòmic skate una altra vegada, la travessia a Canal de Nado, tenim tres en Gandia, jo sé que al senyor Miguel li agraden els esports aquàtics, eh, tres eh a Qualdon, tenim travesía canal de Nado, tenim la sensation Beach, ¿vale? de de i platja que estan en el hotel Bairen al voltant de de mil esportistes entrenant des de des de març, finals de març fins a maig, alguns d'ells eh se per les Jocs Olímpics. Eh tenem el triatló Ciutad de Gandia, la Le Cycling, el trofeu Pitet esta setmana, la cursa de la Dana. Vull dir, jo no sé si queden més dies per a fer coses, ¿vale? I acabe i passa la paraula. El centre del grau, per exemple, que tal li agrada al senyor David, ahir obtenint les referències, per això havia que parlava de dades totalment objectives, a dia d'avui té 600 usuaris més que la data de l'any passat, la data de l'any passat, estes, o sigui, est, per aquestes dates de eh, l'any passat. I d'aquestes... Eh, a banda d'aquests 600 usuaris, n'hi ha 420 que estan inscrits en cursos. Eh, vull dir, eh, tant que es queixen, n'hi ha coses per arreglar, evidentment, ja dic que no neguem la evidència, però són dades objectives que demostren que Gandia, a nivell d'esports, i a nivell de turisme és una referència, vaig a dir, nacional diguen el que diguen els de més. En dades en, en la mà, el senyor Millet està repassant el regidor d'esports de, esta, esta qüestió. Vostè apuntava també un tema eh, interessant eh, en la primera intervenció, i xa... Profesionalización. ¿A qué referís esta también? de la cuestión, por favor. Eh, me estaba refiriendo a que yo no dudo de que el señor Laveiro, pues haga todo lo que nos está comentando y creo que bueno, pues, es muy loable, pero eh, recojo el dato que ha dado el señor Ronda. Es decir, tenemos eh, cuando se acaba septiembre el 85% de los hoteles de la playa cerrados y tenemos solo un 10% de los restaurantes de la playa abiertos. ¿Qué significa esto? Significa que a pesar de todos esos esfuerzos, seguramente estamos enfocando mal el tema y lo estamos enfocando mal porque. Que, eh, entiendo que mmm, tal y como tenemos el tema es decir que tenemos que estirar una campaña de turismo de dos meses por doce a doce meses eh, nos hace falta mmm, tomar el tema en serio es decir nos hace falta un equipo profesional que se dedique solo y exclusivamente a eso a turismo de costa y de, de qué manera se puede utilizar nuestra playa que es una playa impresionante para conseguir que ese 85% de hoteles no tenga que cerrar y que esos, ese 10% de, de restaurantes no sea un 10% sino que haya un 70% por ejemplo de restaurantes abiertos durante todo el año. Insisto, estamos... Enfocando mal el tema, tenemos una situación de, bueno, que nos viene del pasado, de que no hemos acometido el tema del turismo como, como debíamos de acometerlo, ahora solo nos queda el turismo y no tenemos más remedio que hacer eso. Luego, por otra parte, tenemos instalaciones que se han prometido y que entiendo que ayudarían a esa desestacionalización, que tampoco es un tema que compete al señor Naveiro, porque viene de mucho antes, pero, por ejemplo, si recordamos el pabellón Gandía arena que se tenía que instalar, se tenía que hacer una inversión de 8 millones de euros, que era una inversión que era del ayuntamiento y de la universidad, y que se eh, anunció ya, creo que en el FITUR de 2019, pues de, luego no hemos sabido nada del tema y era una cuestión clave para conseguir esa desestacionalización. Luego, las instalaciones deportivas que tenemos en Gandía... No paran de utilizarse, es cierto, pero se utilizan para un uso local, es decir, un uso de, de los habitantes de Gandía, lo cual está muy bien, porque hay que hacer deporte y está muy bien incentivar el deporte, pero insisto, si lo que queremos es atraer visitantes y es desestacionalizar, nos estamos quedando muy cortos. Y, eh, necesitamos, necesitamos en definitiva eh, tener un mejor mantenimiento que era algo que también se apuntaba eh, nos han, ha hecho referencia el señor Naveiro a todas las obras que se están acometiendo actualmente, pero claro, se están acometiendo porque se han denunciado eh, unas malas una mala situación en esas infraestructuras en esas, en esas instalaciones ¿no? eh, entonces luego tenemos unas instalaciones que bueno, a pesar de también los datos que se nos apunta por parte del señor Naveiro no se utilizan porque, por ejemplo, eh, eh, tenemos la ciudad de Cullera que tiene regatas todos los meses. Aquí no tenemos ni una sola, tenemos el puerto vacío. Es decir, el puerto se utiliza para algunas actividades, yo no lo niego. Pero la cuestión es: ¿estamos haciendo actividades que nos permitan desestacionalizar? Esa es la cuestión. Es decir, eh, ¿tienen suficiente envergadura esas actividades para generar.? Una atracción de visitantes tal que genere una, unas circunstancias que permitan a los hoteles seguir abiertos, no lo estamos haciendo. Tenemos instalaciones que no se han utilizado nunca, no sé si porque hay manía persecutoria por la persona que lo ha sido, por ejemplo, el trinquet, este famoso de, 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 del final de Gandía. Eh, y luego, pues tenemos un turismo, no tenemos un turismo que reside aquí todo el año como tienen otras localidades más al sur. Es decir, eh, tampoco nos hemos preocupado por atraer ese tipo de turismo. Es decir, solo tenemos un turismo que viene en determinadas fechas y luego se va y, y, y nos quedamos sin turismo. ¿no? Eh, tenemos unas, unas circunstancias privilegiadas para eh, utilizar eh, la, la Gandía para hacer un campo de golf, porque podría ayudar a desestacionalizar el invierno, porque el, el, el golf se, se, se practica durante todo el año. Sin embargo, parece ser que exista alergia al golf. Es decir, yo no quiero que los votantes de compromiso vayan a jugar al golf, no soy tan cruel, ¿no? Pero... Por lo menos se podría hacer un campo y nos podría ayudar a de de desestacionalizar. El agua decir... sería solo de los votantes de Vox <laughs> sí. o también de los de compromiso. Luego tenemos proyectos de, de envergadura eh, para desestacionalizar, eh, que los parece ser que los tenemos en un cajón del ayuntamiento. No voy a repetir cuáles son, porque luego la compañera Esther me dirá que siempre repito los mismos proyectos pero eh, son proyectos Gracias. interesantes que también se podrían eh, ejecutar ¿no? y luego una idea que voy a dar que creo que bueno pues sería también muy interesante somos una potencia musical t tenemos tres bandas de música solo en gandía y, y el grau es decir por qué no hacer un festival de bandas de música que también ayudaría a atraer más gente ayudaría a generar inversión ayudaría a generar dinero etcétera etcétera no es decir se pueden hacer muchas más cosas de las que estamos haciendo y sobre todo entiendo que el enfoque tiene que ser distinto Si no és una pena. Eh, moltes qüestions que ha apuntat el senyor Millet, però una d'elles crec que ha provocat un, un poc un, un ànim, no. un tant, eh, veure, el camp de golf. Un... Què li pareix aquesta qüestió? A veure, per un I costat, també tenen dret, estava apuntant el senyor El Arrecife i les classes de castellano com a projectes turístics, eh, ja <laughs> saps que no lo, que no lo vemos. <laughs> després dir a veure que nosaltres sempre hem apostat per un turisme, un turisme sostenible i això no està renyit en què se desestacionalitze és a dir, el camp de golf pues jo, mira, això mateix volia preguntar-li al senyor Ronda si el model turístic és tan excepcional del que parla, que diu que estem repetint eh, era en el golf en el que se centrava o, o si és que en els, els, bous, l'esport el, el prioritari eh, no sé, pensé que, o bueno, la construcció legal del trinquet que cal tenim allí eh, heretat i sense saber molt bé com juridicament públicament poder utilitzar-lo. Dir que el turisme sostenible implica saber quins recursos naturals se tenen en l'espai i ser conseqüent en ells. I un camp de golf, ara mateix, en la crisi climàtica que tenim, en la mancança d'aigua que tenen tots els territoris i eh, en l'atac constant que està sofrint la nostra marxal, eh, pues clar que no ho compartim i que lluitarem eh, dia rere dia eh, totes les vegades que aquest projecte torna a ficar-se damunt de la taula perquè de veres que un camp de golf a la ciutat de Gandia ni és necessari ni es farà perquè perjudica més que beneficia eh, per altra banda bueno mmm, dir que eh, també eh, el model que s'està presentant és com que eh, turisme-platja, platja-turisme, turisme-platja, i això és que s'ha demostrat que és caduco. El turisme ha de ser molt més que la platja. Està clar que hem de continuar treballant perquè la platja se desestacionalitze, però no a través de coses directament en la platja. És que la gent que ve a la Penya Roja a fer escalada també utilitza la platja. I la gent que ve a visitar el nostre eh, patrimoni cultural, 2.000 visites sols aquesta Setmana Santa. És un èxit eh, gent també va a la restauració, també si ve de fora se queda a dormir, també visita eh pues això, la platja i Gandia, crec que d'obrir un poc ese paràmetre de platja turisme, eh això s'ha demostrat que no funciona. I és el problema que sempre en basat el turisme, centrant-lo i focalitzant-lo en la platja. Pensa que estem treballant molt bé el fet de que tots no en tornar a la platja i aprofitar realment totes aquelles coses que tenim a la ciutat, per a fer que ella gent vinga a vindre a visitar-nos no sols en estiu, sinó tot l'any, perquè la veritat que la temperatura que tenim, eh, així la gent que ve de fora mmm, es banya en, en el mes chave. de desembre. I simplement un apunt al senyor Millet, el turisme que vive tot l'any es diu habitants, i d'això tenim molt a la nostra ciutat. I moltes vegades, vostè, a aquest turisme que vive tot l'any, que és gent que ha venit d'altres ciutats, d'altres països, lo llama inmigrante i lo denigra. Y el otro día eh, puso la inmigración al mismo eh, como igualdad a delincuencia. Nos explique usted qué diferencia hay entre una persona de Marruecos que viene y vive todo el año a Gandía, entre una persona de Alemania que viene y vive todo el año a Gandía, porque para mí son igualmente habitantes de esta ciudad. Señor Ronda, eh, la, la cuestión del can de también es una, una cuestión interesante y también me da a conocer. Quina seria l'alternativa la, que presentaria el Partit Popular en aquest sentit? A veure, jo el que m'està quedant clar és que al final eh, les polítiques turístiques eh, de la ciutat, eh, d'este govern, són nules. Eh, Així estan centrant-se en bons datos quan crec que tots sabem que la platja de Gandia plena en temporada estival com en la Setmana Santa. O sigui, això és algo que ha passat tots aquests anys i tota aquesta vida, no? des que jo tinc, estic viu, he vist quan la platja de Gandia en estiu i en Semana Santa funciona. El que sí que és, eh, explique el senyor Jesús Naveiro a la ciutadania que per a practicar esport té que conviure en insalubritats, en instal·lacions trencades, en falta de reparar, en humetats, en mo, o sigui, vostè el que té que fer és explicar-li això a la ciutadania i dir-li que per a practicar l'esport té que tindre aquesta sèrie d'eficiències. També, eh, més mal, menys mal que gràcies al Partit Popular, no? a les reivindicacions i aquestes denúncies que hem estat fent, eh, han tret a licitació eh una sèrie de servicis de manteniment de les instal·lacions esportives, normal, que també ens fan cas a les nostres reivindicacions, no? També, pos doncs diguem, xe, eh, el centre esportiu del Grau que no funciona bé, no passa res. Entreguem la licitació i que vingui una nova empresa per a poder tirar endavant en aquest centre esportiu o també els vestuaris del Ros de Corella un altre problema. Doncs pues no passa res, anem a veure també nous eh, per a donar un major servici. No? Eh, jo crec que així el que no n'hi ha que sol és, eh, protegir és el turista per a poder practicar l'esport. El ciutadà, el gandià, també es mereix el que és unes instal·lacions esportives de qualitat, òptimes i eficients i renovades per a poder fer eh, la pràctica esportiva al més alt nivell. No? També, bé, anem allà. Vostè em pot ensenyar l'informe on diga que l'impacte econòmic en la ciutat ha sigut de 3 milions? El poden fer públic? Seguís que esperant, des de l'últim plenari de març, l'impacte econòmic de les falles en la ciutat de Gandia. Dos setmanes després d'haver passat falles, ens diuen que estan fent un informe que esperen en setmana i mitja, dues setmanes, poder tenir disponible. Com pot ser que en cinc dies traguen l'impacte econòmic dels events esportius? Si és que en Setmana Santa l'ocupació hotelera sempre ha estat al 80-85%. És més, m'atreviria a dir que no són dels millors eh, datos d'altres anys, de, inclús del 18 com del 17 o del 9 Segur que no són iguals. I també és molt fàcil a lo que estem acostumbrats, que és a que es deixen titulars de periòdics, no? d'impacte en la ciutat de 3 milions d'euros. Per favor, aquest informe ens agradaria que estiguen eh, dates de l'INE, que n'hi hagi un consum mitjà del turista, inclús les noctacions mitjanes que n'hi ha hagut en la ciutat de Gandia. Per què en Fitur no van presentar aquest calendari d'activitats on es promocionaven tots aquests eventos deportius? Per què no se li dona al turista i al visitant aquesta opció de saber què és el que va desenvolupar-se durant tot l'any. Si és es que aquestes activitats ja estan creades i consolidades antes de que vostè i jo entrem en política. I li vaig a dir... David... Li vaig a dir, nosaltres ja veníem fent polítiques de desestacionalització, igual que esportives, en eh, mesos que crec que la platja de Gandia deu de tindre dinamització. Van, fer, eh, van canviar els xiringuitos de la ciutat per uns xiringuitos més òptims. Van fer també, eh, van tindre, i així tinc eh, la nota de premsa, que en, abans del 2015 teníem més del 50% d'hotels oberts en la platja Gandia. A dia d'avui són els en tenim 4. El resto d'alrededor 20 o 21 hotels estan tancats. Van construir l'escollera, que és la millor portar al món de, de, de propaganda turística de la nostra ciutat. Van tindre eh, campionat de dardos eh, nacionals i autonòmics. Van portar campionats de ciclisme en invern. Van anar a totes les fires internacionals abanderant com a ambaixadora la nostra fideuà. Que em diga algú quin turista no volia vindre a la platja de Gandia a tastar-la. Vosaltres hem, hem fet concerts d'invern, concerts en Sant Valentí, els concerts d'estiu, van ser ciutat referent de concerts i festivals. Gratis a dia per a tots. Gratis no, perquè el Qu promotor, eh, ja et dic jo, que assumia costes. Ara entenc per què I tenim el deute que tenim. Ara no, no, no. Es van gastar no, quatre no, vegades no, de més del que podien gastar-se. No ara mateix t'acabes bueno, de l'altre. Ara entenc per què l'Ajuntament està tan endeutat. Polítiques actives. Però bueno, imaginem-nos, qui pot imaginar-se que hem venit al matí d'avui en aquest invern poden hi haure hotels tancats? Ningú, ningú. Entonces, digue'm vostès que han fet en 9 anys, jo li ho dic. Mm -hmm. Per a el grau, un fiasco. Digue'm també eh, que han fet perseguir a terrasses, xeladeries, que tanquen a les 12 i mitja de la nit perquè estan fent saraus. Però, clar, les polítiques d'ací és no fent saraus, no vaig a ser que estiren les pedres i m'anem a casa, que és la por que tenim. També, eh, tindre el que són els 20 hotels tancats en en plena temporada eh, baixa quan el que ne de que fer és dinamitzar ho i que estiguin oberts. Això no crea el empleu que alredor dels mil llocs de treball que s'estan consolidant en en gràcies a lo que són els hostelerios i hotelers eh treballant eh tot l'any. Però bueno, i per què no? Pues la zona blava del la Clamota, la fin recaudatori que és el que tenim aquí en la ciutat. I ja vos dic jo que eh tot això ha funcionat i els datos estan Sí, Ronda. Eh, per el, de tot, camp de, de golf. El, el, camp de golf. Exactament. Nosaltres ja vam dir que, i és més, es va projectar eh, un possible camp de golf. El camp de golf atrau un tipus de turista de classe alta eh, i és molt interessant perquè tot aquest campionat, o sigui, tot aquest esport, sí que és de veres que el tenim tant a nivell nacional com internacional en, en la pràctica esportiva d'això. Nosaltres, ja no només això, el parc aquatí també el teníem eh, més aigua. haguera funcionat tot l'any. Agua para todos. Sí, no, no, no. Eh, sí, la intervenció del quede... senyor Ronda està seguint molt vehement. No, no, em quede... Eh, jo m'agradaria que fóren més coherents. Queden això que us acaba us de us dir us, us de classe alta, eso és es lo que els interessa a las sí. de classe alta. Nosaltres <laughs> Fem política per a tots i a més una política amable senyor David, per favor, jo sí que m'agradaria jo he parlat d'objectivitat eh, sí, que forem serios, serios però per a parlar de que forem serios jo torne a repetir, no negue que tenim una necessitat en Gandia d'instal·lacions esportives però el que no podeu fer és dir que eh, eh, no tenim dades objectives i que si no mantinguérem la platja o no tinguérem el moviment que tenim en quant a events esportius, que estem així parlant d'events esportius, eh? No de, ara no és moment ni de parlar d'agricultura ni de... Bé, bueno, i turisme, evidentment, i de la repercussió que aporta a Gandia este turisme esportiu. Però el que no compartisc és que eh, vostè diga que, si, que la platja es manté sense fer res o per herència del que han fet vosaltres. Això no ho compartim, no evidentment. I les dades objectives estan ahí. Només el torneig de bàsquet cap de QL Sports, quan començaren fa set o vuit anys, eh, a més, comentar per coordinador i també en esta casa, en la entrevista que donava les gràcies a l'Ajuntament de Gandia, al seu govern, per l'acollida que ha tingut des de que ha vingut, parla de fa set o vuit anys, i em va dir que començaren en mil, per so, mil esportistes, i que ara passen de sis mil. Això són dades objectives, senyor David. No vol dir que vostres no feren coses com, per exemple, els concerts que ha dit. Jo estic parlant ara de turisme esportiu i estic dient que a dia d'avui el centre del grau que vostès tan critiquen, que evidentment té millores i costen de mantindre, té 600 eh, inscrits més que fa un any. ¿vale? Estic parlant de les dades que tinc. Allargarem aquestes dades i traurem eh, més estadístiques. I això és objectiu. I la quantitat de coses que tenim programades ja i que teníem des de Fitur. En Fitur van tindre mitja hora, apenes mitja hora, per a exposar tots els, eh, els reptes o, o l'objectiu d'enguany que era precisament això, este binomi turisme esports, com anàvem a tindre un rendiment que estem traguent-lo de tots els esports que es practiquen a Gandia. I això és el que estem fent val, però per favor, sí que vos demanaria un poc de serietat tine, i de i de coherència, eh? Ja dic, i després, pel que fa al camp de golf o al port en el tema de pesca, perquè és una cosa que, que ja podem avançar. Hem de ser també realistes. A mi m'agradaria tirar castillos en tots els eventos esportius i fogs artificials, però hem de veure quines són les urgències i les necessitats que té la i qual és la nostra realitat. Això vol dir, no sé passar al castellà i valencià. Mm. això no vol dir... Això vol dir que hem de continuar creixent i millorant. Per supost que no anem a quedar-nos estancats. Jo i el senyor David ho sap, tots els caps de setmana, no falle a tots els events esportius que tenim per a donar, ajudar, entrar a una medalla, eh, mirar què necessiten en cada instal·lació, esta setmana hem estat en el Raval, estem en la platja, estem en l'esport, el, el tema que comentaves de ciclisme, no caben més events esportius de ciclisme perquè la policia mos Porque diu que tanquem... Estan concentrats tot en la mateixa data, Jesús. No, que, que no, David, esteu tenim el, el de juny que s'organitzava de la Penya Ciclista de Niopa. Hem tingut el d'Escapada de de en gener, que va vindre la Setmana Ciclista. La primera eh, volta, la primera etapa va ser a Gandia. Estem parlant de gener. Estem preparant una segona eh, volta ciclista de Fèmines, que segurament serà a final de maig. Juny, gener i maig no són estacionalitzar sempre en estiu. Vale? Estan al llarg la... I no podem fer més. Estem preparant una altra de patinatge a novembre. ¿vale? que estic anunciant-ho però hasta que no estiga tancada no m'agradaria dir-ho perquè tampoc m'agrada dir coses, eh, anunciar coses que després no puguen fer-se, però estem treballant per a fer-ho. Eh, el tema del trinquet ho hem heretat, conforme ha dit la meva companya, i estem buscant alternatives que també estem a punt de tancar-les per a fer raspall i pilota valenciana, a més, en el meu poble de Beniopa. Vale, ja ho anunciarem quan estiga tancat. I ja s'ha parlat inclús amb jugadors professionals. I donant difusió també a esport, com per exemple el golf i la pesca que fora de ser esports eh, sobretot el golf elitistes el que estem fent és des de baix en la meva companya ja hem parlat en el de golf en els, eh, el secretari o el president, eh, el president. per a des de les escoles poder donar difusió igual que hem fet en la pesca que també eh, Josep Estruc el president de pesca està encantat en el treball que estem fent en les escoles que estan participant per a donar eh, difusió, que coneguen el nostre port xiquets i xiquetes menudes de Gandia, perquè ens comentaven que tenien una necessitat, la majoria dels socis del Club de Pesca, que per cert és el club que més socis té a Gandia, el club esportiu, eh, pues la majoria eren majors de 60 a 65 anys, ens demanaren treballar en un projecte, un acord de col·laboració i ja s'ha executat, hi ha ja quatre o tres, Estat quatre col·les ja hi ja ha sigut un èxit, falten alguns col·les per passar i estem intentant fer el mateix en el golf. El que no podem fer és pajaritos en el aire, senyor Manuel Bosch. Ah, vamos a montar un campo de golf, vamos a gastarnos millones y millones de litros de agua y vamos a, no sé, si vostè té el lloc perquè el camp de golf tenim l'espai que tenim, però si té el lloc per a poder gastar-se no sé quants milions d'euros i fer un camp de golf saben les necessitats que té de de posar al dia en les millors condicions possibles instal·lacions esportives, doncs digue vostè, la forma, perquè ara de moment la nostra urgència és eh, créixer en events esportius per a que el nom de Gandia continuï per tot arreu eh, fent-se conèixer a nivell d'esports, també la col·laboració de turisme, evidentment, també en la dificultat que tenim de que tots aquests events esportius continuen fent-se i esplaiant-se conjuntament amb els eh, clubs esportius que estan treballant, que estan entrenant i competint al llarg de les seues competicions eh, anuals, que vull dir una cosa també, i és una dada objectiva, acaba, tenim 55 clubs esportius a Gandia. He agafat com a referència ciutats que poden ser models, municipis que poden ser models a nivell d'esports, equitativament, comparativament, igual que Gandia pel que fa a la quantitat d'habitants. Segon, per exemple, que té 71.000 habitants, són dades d'internet, no són opinions mies, ¿vale? senyor David, datos objetivos. 71.000 habitants té 26 modalitats esportives diferents. Torrent té 80.000 habitants, té 23 disciplines deportives diferents. La que no té tants habitants, eh? parlava vostè de Benidorm, té 25.000 habitants, però és veritat que té al voltant Benidorm, el Fas del Pic, allò s'ha d'ensenyar, té 35 disciplines esportives diferents. Vostè sap les que té Gandia, senyor David? Sap les que té Gandia? 55. D'acord? Vale? I volem arribar a totes, estem intentant arribar a totes, ara estem en les subvencions de concurrència competitiva, eh, en totes les ajudes que tenim, però aquests clubs també els ajudem preparant events esportius com els que he dit i també ajuden a portar aquests eh, doncs, visitants, eh, aquest treball que fem des de Turisme Gandia, els ajudem per a fer-ho, però no ens quedem ahir, anem a continuar creixent. Val? Eh, més eh, objectivitat i més eh, creixement que té Gandia a nivell d'esports, en aquests moments, eh, no pot tindre. Andades en la mà, del senyor Naveiro, anem a posar una xicotet parèntesi a, a, al, al debat. Ja per a tornar a les conclusions, anem a ser molt breus perquè, evidentment, falta molt poc temps per a donar eh, fi a, a aquest programa. Ens anem a publicitat i tornem de seguida. Estén de tornada ya en el punto final del programa del debate del de análisis. Eh, Abordemos ya las conclusiones, eh, señor Millet. Eh, la conclusión, eh, entiendo principal, es que Bruselas quiere dejarnos solo con el tema del turismo como medio de ganarnos la vida. Para desestacionalizar, evidentemente, tenemos que dejar hacer política, de, de, podríamos denominar, de campanario o de mesa camilla, de política de puertas adentro. Tenemos que abrirnos al mundo y dejarnos de manías. Y tenemos que utilizar todos los recursos de los cuales nos ha dotado la madre naturaleza. Hay que ser más profesionales y poner toda la carne en el asador. Gracias, el señor Sapena. Yo, centrarme en el turismo sostenible y transversal, eh, respecto al sport, dir. Eh, que prioritzar el manteniment de les instal·lacions que ja tenim, tindre la cura que s'està tenint amb els clubs esportius de la ciutat i apropar l'esport als xiquets i xiquetes eh, de la nostra ciutat per a que hi hagi un futur esportiu i saludable, pensa que són els eixos en els que estem treballant i en els que hem de continuar. I simplement acabar eh, dia al senyor Ronda que el fet que el, la restauració o els espais d'oci tinguin un horari eh, restringit, eh, també no és per tirar diners, és perquè els veïns i veïnes tenen dret a dormir i a tindre qualitat de vida i això hi ha que fer una balança i compaginar-ho i ser raonable per un costat perquè ja es una eixida per a la restauració però també eh, compaginant-ho en la convivència de tota la ciutat perquè els veïns i veïnes, que, la gent que és de Gandia i que viu tot l'any té dret a tindre damunt una qualitat de vida i si no mirem que està passant a les illes, que estan havent manifestacions dels habitants perquè el turisme no ha sigut sostenible i està rebentant tots els recursos naturals i la forma de de viure de la gent d'aquests espais. Gràcies, senyor Ronda. Per al·lusions, doncs, pues, bueno, el eh, que havia dit, eh, lo, la qüestió és anar fent més xicoteta Gandia i no fer saraus ni ruïdo que se'ns tirés damunt. Ahí és el que queda evident. I la conclusió al final és es que eh, la nostra platja està tancada nou mesos a l'any. I, el, i després això és el que es tradueix també és en més de 20 hotels eh, tancats. No? Semana Santa i platja, ahir eh, estiu, eh, la platja és plena, Eh, ho tenim més que clar, som un destí turístic per excel·lència consolidat, estem aferrats, els turistes volen visitar-nos i el que queda clar és que vostès no saben ni van a saber el que és dinamitzar la playa en invern, que és el que necessitem. Està molt bé en estiu i en Semana Santa, que és temporada alta, però no ho van a saber. El que anem fer és també estar cridant a portes del Ministeri per a que l'inserso tornarà a el que és eh, Gandia, parlar en navieres per a que Gandia fora entrar i a les isles, eh, parlar turoperadors per a fer acords exclusius per a no sols que vinguin eh, turistes en, en estiu o en Semana Santa, sinó que també vingueren en invern. No? Entonces, eh, creguem que la, la política i este debat en entenc que centrava el que és en si aquest binomi no? eh, de port turisme i eh, el, el, que en titular dels 3 milions d'euros és el que més acaparava eh, el periòdic. No? el que n'hi ha que quedar clar i manifestar és que Gandia no està funcionant en invern i que fa falta des Estats Units a la playa. Gràcies, senyora Meiro. Punt i final. Bé, bueno, jo, eh, la veritat que eh, molt content del treball que està fent des del govern a nivell de turisme esports. Eh, insistís que en que quan es parla haurien de ser eh, coherents i agafar les dades en la mà i parlar de dades objectives, eh, que és veritat que a nivell d'instal·lació, no ho neguem, estem treballant a marxa forçada per a posar totes les instal·lacions en condicions, eh, però que el, que el que estem totalment satisfets és de la, la dinàmica que estem donant-li, la difusió que estem donant-li a partir de, de l'esport i del turisme a Gandia i que no compartisc en absolut que estigui nou mesos tancada a la platja perquè n'hi ha molts events esportius que ajuden a que aquesta platja estigui molt dinamitzada, molt activa i continuarem fent-ho en el treball que estem, que estem fent. A mi, les eh, conclusions eh, finalitzem el programa d'avui. Agraïm, com sempre, la presència del senyor Millet, del senyor Naviro, senyor Sapena i del senyor Ronda. Moltíssimes gràcies per haver estat una setmana així en acompanyant-nos en, acompanyant en l'anàlisi. Ho deixem així, ens acompanyaran, supose la setmana que ve, una vegada més en l'anàlisi, ahir, en en sa casa, així ja tenen sa fam.